que dona de molt bona imatge, però Catalunya, diguem, ha dormit una llarga migdiada en el tema de lo que és una acció exterior. Una llarga migdiada. En alguns moments, ja dic brillants, a Pujol, a Maragall, amb alguns, però amb una boníssima imatge, això també ho he repetit les vegades que calgui, una boníssima imatge, però amb una llarga migdiada bastant col·lectiva en tema d'acció exterior. I deixi'm-los acabar només diguem, perquè entenguin el que vull dir, que en la manifestació del 11 de setembre jo vaig anar-hi amb els meus fills i el meu fill jo li anava dient vés comptant les banderes europees que veus. I ell sempre tenia comptant les banderes europees. Va, no estava malament. No estava malament. No estava. Perquè ja ens mirava tot. Ens mirava tot. I els dic que la política exterior es fa amb les banderes de les manifestacions, com feien els de la República Bàltica. Com feien les Repúbliques Bàltiques. Ves mirant les europees. Però quan vaig arribar, com va costar molt, quan vaig arribar al lloc que hi havia, al lloc final, allà davant de l'estació de França, que hi havia la pantalla, un costat, i després hi havia la tribuna amb les televisions. Jo vaig quedar al carrer Comerç, vaig arribar al carrer Comerç, i em vaig quedar al costat de les televisions, que era el que jo volia veure. Vaig comptar les que hi havia. Vaig comptar les parabòliques que hi havia. I em va emocionar, hi havia un suet que ho donaven en directe. Que hi havia un suet que ho donaven en directe. En directe. Perquè era espectacular. Molt bé, per tant, emocionant, perfecte. Molt bé. Dic, mirem banderes. Mirem banderes, a veure. Allà no, allà d'europees no n'hi havia, n'hi havia poques allà. Molt poques, malament. Però n'hi havia una enorme. No sé si la recorda amb vostès les que van aconseguir, si avui van anar i van arribar allà. Hi havia una enorme, la bandera occitana hi havia. Hi havia un banderot occità enorme, però enorme, allà al mig. Dius, home, no podíem fer això. A veure, amb el màxim respecte per la Vall d'Aran, el màxim respecte pels occitans. Però fem una mica de política exterior. Fem una mica de política exterior. A França, tothom, és a dir, ens estan veient a tot el món. La majoria de la gent del món no saben com és la bandera occitana, per tant, perquè era una bandera que no sabien què era. Si haguéssim posat el gran banderot al mig europeu, la bandera europea, hauria sigut un clar missatge. Hi havia moltes de grans banderes europees, però no davant de les televisions. Els que ho graven en directe no n'hi havia allà. Hi havia una bandera occitana. Dius, home, aquesta bandera occitana és la que necessita un subtítol explicant. És la que necessita pels francesos i per la gent d'aquí, explicant. Per això, repeteixo, no pensem en termes de política exterior. No hi pensem. No estem entrenats amb això. No tenim l'hàbit. I l'hauríem de tenir, perquè a vegades es perden ocasions magnífiques de donar missatges a qui interessa que els rei. Moltes gràcies.